el far del Fangar, el far del Cap de Salou, el far de la Banya, el far de Torredembarra, el de Sant Cristòfol, el far de Calella, el far de Tossa de Mar, el far de Palamós, el far de Sant Sebastià, el far de les Illes Medes, el far de Roses, el far de Calanans, el far del Cap de Creus, el far de Seranella i el far del Cap de Biarra. Si voleu conèixer aquests 15 fars, aquesta és la vostra guia. Una quinzena de recorreguts que comencen, acaben o passen per un far. A cada capítol, dedicat a cadascun dels fars, trobarem informació pràctica sobre el recorregut i també una descripció en el que expliquem diferents consells per fer la ruta. I a cada capítol també tenim un apartat dedicat a cadascun dels fars en el que expliquem la seva història, curiositats i una mica d'informació també pràctica si volem visitar-lo en el cas que es pugui visitar. En definitiva, aquesta guia us convida a descobrir espais idíl·lics de la nostra costa, els fars de Catalunya, des del Cap de Biarra al far del Fangar al Delta de l'Ebre i descobrir espais com aquest, com el far de Sant Cristòfol, que avui en dia és l'Espai Far, que és un espai que es pot visitar on hi ha 2 museus.